Aquest és l'acte que més es relaciona amb el barri del Poble Sec i és que ha perdurat al llarg de molts anys per aquestes festes i segueix sent un dels actes que més gent aclapara. Enguany, 12 ballarines van pujar a l'escenari per fer una demostració del que porten aprenent i assajant a l'Escola de Sevillanes de l'Associació de Veïns. Les noies, dividides en dos nivells diferents, van anar ballant i fent gaudir a tots els assistents amb sevillanes, rumbes i fandangos. Pues este año creo que ha ido bastante bien. Han sido las niñas bastante autónomas, lo han podido hacer solitas y la verdad es que yo me he emocionado mucho porque cuando las ves ahí arriba tan guapas, pues siempre te gusta mucho. Els últims balls van anar a càrrec de la professora, acompanyada amb tres noies més que porten 9 o 10 anys practicant aquest ball. L'espectacle va acabar amb el nomenament de cada ballarina i el llançament dels clavells vermells al públic. Amb les sevillanes, començades al vespre, es va fer fosc i va donar peu a la disco mòbil per fer ballar ara a tots els veïns.